Són voluntaris del camp de treball que l'associació Hàbitats està fent a Bigues i Riells. Es troben als peus de Sant Miquel del Fai, molt a prop del naixement del riu Tenes. Inspeccionen el riu. De tant en tant troben sorpreses com peixos o capgrossos. Aquest és el primer camp de treball que l'entitat organitza a tot Catalunya. L'associació és coneguda pel projecte Rius, que al Vallès Oriental té desenes de voluntaris i es dedica a fer un seguiment ambiental dels rius en dies puntuals. Però amb el camp de treball s'ha volgut fer un pas més per vincular la societat i el riu. Volíem donar un pas més endavant, és a dir, que al marge d'inspeccionar el que és el seguiment, l'estat dels nostres rius, la foto que fem cada any i el tractament de dades implícit, volíem que la població fes tasques de restauració. En aquest cas han treballat a l'entorn de la central del Fai. Aquí la salut del riu és bona, però el problema és l'impacte humà. És una zona força transitada i no sempre respecta la natura. És un entorn que està molt degradat perquè té molta afluència humana i aleshores hi ha una sèrie de problemàtiques que nosaltres volíem abordar. Per una banda, la recollida de residus, eliminació de grafitis que hi ha en algunes zones dels gorgs. Però Déu-n'hi-do, hem trobat força brutícia, en un punt on una vau molt maca, doncs allà fins i tot ja hem trobat molts grafitis. Ahir vam estar intentant netejant-ho, hem fet una primera passada i ha anat prou bé, però encara continua fent falta una mica més de feina, que la gent s'ha de conscienciar que el riu és un hàbitat que necessitem i per això que l'hem de cuidar. Al camp de treball hi participen una desena de joves. Durant 4 jornades combinen les tasques de restauració amb l'educació ambiental. Han fet tallers de seguir rastres d'animals i descens d'algunes espècies, com els crancs de riu. Els participants del camp de treball estan acampats al Parc de les Olors, a Riells. Aquí, a més de dormir-hi, fan altres tasques, com aquesta de neteja de feixes.